Sabeu què vol dir llibertat de pensament i consciència? No? Doncs que cap estat, cap poder ni cap institució pot perseguir-nos, acusar-nos o jutjar-nos per allò que pensem. Significa que el que creiem o deixem de creure és cosa nostra. Ningú ens pot obligar, per exemple, a tenir unes idees polítiques. Ni ens poden obligar a no tenir-les. Hi ha qui creu en Allà, qui creu en Déu, qui creu en la reencarnació o fins i tot qui creu en el monstre de l'espagueti volador. Hi ha també gent que no creu en cap divinitat. Tant fa el que creguin o no creguin els altres. Tu respectes sempre les seves idees. Defensa sempre la seva llibertat de pensament. Obre els ulls i viu lliure.